Soc en Jaume Coll i soc poeta i músic, baixista d'Obeses, i pel que fa a la influència que hi pugui haver hagut de la música en la meva obra escrita, diria que hi ha set sobretot en alguns elements que tenen a veure amb la qüestió del ritme i la cadència, que bé, ritme i cadència són dos termes que m'han servit tant en poesia com en música, per bé que són en cada cas ben diferents, però tenen en comú la qüestió de la repetició i la variació. Doncs bé, pel que fa a la poesia hi ha elements com ara la rima, el vers, l'estrofa, els refranys i els peus, totes aquestes qüestions que el fet de pensar-los no com a elements estructuradors del discurs externs, sinó com a elements estructuradors del discurs, diguem-ne, interns, com ho és el fet del desenvolupament de motius musicals en la música, que és com s'estructura molts cops el discurs musical, doncs el fet de pensar aquests elements que deien de la poesia així, com a elements d'estructuració interns, doncs en alguns moments m'ha servit bastant. I també per collar d'alguna manera tots aquests elements, diguem-ne, més o menys estàtics que deia, la rima, el vers, el peu i tot això. Un altre element que crec que m'ha ajudat per construir el que és un cert discurs poètic és el fet de tenir clars alguns ambients que es poden crear o es creen en música. Ambients em refereixo a la sensació que té un oient a l'hora d'escoltar una peça, posem per cas de Charles Mingus, que és un autor i un contrabaixista que a mi m'agrada molt. Doncs el que he intentat més d'un cop és prendre com a model l'ambient creat en peces d'aquestes per crear un ambient semblant en els poemes. I això seria més o menys tot. Es podria desenvolupar més, però espero que ho puguem fer algun dia al Mot. Per tant, moltes gràcies i ens veiem allà.